Hem de trobar l'Àlex. Àlex, on ets? Àvia. Em pregunto què hi ha allà. Has sentit aquest so, Ivan? Sí, potser és l'Àlex. Hauríem de comprovar-ho. Potser l'Àlex és aquí. Llavors, comprovem-ho. Ivan, això fa molta por. Tinc por. No pateixis, Maria. Jo et protegiré, però hem de trobar l'Àlex. Només és la meva imaginació. Aquí dins fa molt de por. Tens raó, Maria. Crida'm l'àvia. Àvia. Ivan, Maria, què ha passat? Estem buscant l'Àlex, però aquí fa massa por. D'acord, seguiu-me. Àvia, ajuda. Maria, què ha passat? Hi ha ratolins enormes i malvats sobre les caixes. Tinc por. Maria, només és un joguet. Només és un joguet, Tou. Anem a trobar l'Àlex. Àlex. Monstres, dinosaures, ajuda! Monstres. Sí, monstres, dinosaures. Ivan, no és un monstre. Tens raó, àvia, només és un joguet de dinosaure. De què tenia por? Anem a buscar l'Àlex. Àlex, on ets? Un desconegut a casa. Àvia, vine aquí. Què ha passat, Ivan? Mira, hi ha un desconegut. Un desconegut. Què comprovem-ho. Oh, no és un desconegut. Només és un maniquí. Busquem l'Àlex. Has sentit aquest so? Potser és l'Àlex. Oh, només és una nina. Però on és l'Àlex? Ja no tinc por. Ia, ajuda. Àlex, on ets? Àlex. Què és això? Tu també ho veus, això? Una aranya gegant. Només és la meva imaginació. Això no em fa por. Què? Només és un joguet d'aranya. Però necessito trobar l'Àlex.
Àlex. Ets aquí. Què és això? Una cosa enganxosa i desagradable. Això és una taranyina. Ivan, Maria només és bava. Sí, només és bava. Anem a trobar l'Àlex. Crec que sento la veu de l'Àlex. Sí, anem a mirar-ho. Àlex, finalment t'hem trobat. Finalment t'hem trobat, Àlex. Va, pintem junts. Nens, els monstres no són reals. Sí, és només la vostra imaginació. No sé on és. No sé on és culpa teva. No, és culpa teva. Nois, pareu, potser l'Àlex només està jugant a fet i amagar. Comprovem-ho. Tu ves primer. D'acord, nois, aniré jo primer, d'acord. Anem a buscar l'Àlex. Àlex, ets aquí. Sí. Això ha estat fàcil, però l'Àlex no és aquí. Explorem la segona porta. Àlex, ets aquí. Anem a buscar l'Àlex. Oh, no, un tauró. Ha estat tan espantós, però l'Àlex no és aquí. Trenquem la propera porta. D'acord, està bé. Jugaré una mica i després trobaré l'Àlex. Llança'm alguns globus d'aigua. Espera, he de trobar l'Àlex. Anem a explorar la porta groga. Àlex, ets aquí. És l'Àlex explorant. Uf, quin fàstic. Potser l'Àlex és aquí. Oh, no, què és això? Àlex, on ets? Aquesta és l'última oportunitat per trobar l'Àlex. Busquem l'Àlex. On ets, Àlex? Què
és això? Un cagarro. No necessito això. Què és això? Aranya, què és això? Alex, on ets? Vaja, una màscara. Això és el que necessito. Endinsem-nos. Alex, hurra, finalment t'he trobat. Hurra. Alex, finalment t'hem trobat. Sí, Hurra. sí. Alex, t'hem trobat. Oh, no, un altre cop no. Xx, Alex. Alex. Pareu, nois, si us plau. De què us esteu rient? Què li passa al teu cabell? Què ha passat amb el meu cabell? Què? Aquest no és el meu cabell. No et preocupis, Maria. Queda't aquí. Trucarem al pare. Papa, la Maria necessita la teva ajuda. Ja vinc. Mira què ha passat. Pare, vull recuperar el meu cabell. No et preocupis, Maria. Tinc una solució per a tu. El meu cabell, el meu bonic cabell ha tornat. Què? Pare, ara. Què? Què ha passat amb el meu cabell? Oh, no. Quin somni més estrany. Maria, desperta't, Maria. Què passa amb les teves mans, Maria? Què passa amb les meves mans? Treu-me això. Treu-me això. No et preocupis, Maria. Em sento molt millor. Gràcies, pare. Què li passa a les teves mans? Què? Oh, Oh no, els teus peus. Quina maleïda bogeria. Interessant. Provem-ho. M, vermell, però jo volia blau. Encara sense blau. Fips. Ei, estic dormint aquí. Què? Què ha passat? Cabell? És tan desagradable. Ara hi ha cabell per tot arreu.
Ivan, què ha passat aquí? No ho sé, estava intentant aconseguir algun bublau, però la màquina va caure. I després, bam, caramels per tot el terra. I després veig cabell per tot arreu. Oh, la màquina de gomballs. Ara ho entenc. Uf, tot això passa per culpa dels caramels. Desfem-nos de la màquina de gomballs. Misteri resolt. Ara simplement n'anem a jugar a la piscina. Luke, no te'l mengis. No. Upsi.